De 30 a 62 famílies, aquest és el resultat, la conseqüència de l'augment de l'atur, de la precarietat laboral i de la crisi que travessa el país. Càritas Cardedeu obre el primer dijous de cada mes per omplir el carret de la compra a aquelles famílies més necessitades. Realment estem una mica desbordats i l'estructura que tenim per atendre una mica la gent que ve amb demanda d'aliments és feble, és poca gent, poc els que acullen aquestes demandes, amb la qual cosa estem una mica desbordats davant de les peticions. En Josep Pou és l'encarregat de distribuir els lots de productes. És la cara visible de Càritas. S'ha de llevar a les 5 del matí per anar a buscar el que aquell dia el Banc d'Aliments de Barcelona els pugui oferir. Aquesta vegada han estat 580 quilos els que han pogut repartir a Cardedeu, però els aliments i els donatius escassegen cada cop més. Segur que ho aportem i segur que ho tenim. Perquè, esclar, a vegades, mira, avui hem anat a Barcelona al Banc d'Aliments i ens han donat xocolata, ens han donat... bueno, en fi, mira, per fregir, xocolata, per fregir, que diu que és tan bo, o sigui que, esclar, segur que et donen, donem-nos. S'han de venir el que aquell dia hi hagi. L'arròs, els cereals, la llet i el sucre són els aliments de més necessitat, però sovint s'han de conformar amb altres productes. Al contrari del que gran part de l'opinió del poble creu, no només són famílies immigrades les que necessiten ajuda. Josep, Alicia, Pepita, Lourdes, Àngela, Francesc, Isabel, vull dir, cuidado. Tot això és gent de poble. Una cosa que comença a sobtar i que jo fins ara no havia experimentat és que quan estàs a la sala d'espera de Càritas sents parlar català. Això és una novetat. Iniciatives com el Cardedeu Respon ajuden a pal·liar els efectes de la crisi que també pateixen les associacions solidàries. Càritas Cardedeu, que fins ara treballava de forma independent de Càritas Diocesana, ara haurà de dependre del seu ajut. Un cop de mà imprescindible per a cada cop més famílies del nostre poble.